Barcelona. No m'interessa gens tot això. De fet, ho trobo avorrit, molt avorrit, avorridíssim. Com deu estar fet aquest arròs? Diuen que és una paella? Un altre, sisplau. Aquí és on fan el campionat mundial? Ara! Ves per on? Això és Barcelona? Un campionat mundial a Barcelona sense la Ginger no és gens interessant. Va, deixi-ho estar, no hi pensi. No parli més d'això i aprofiti-ho per fer turisme, professor. Estic segur que al principi a la Ginger li feia molta il·lusió venir a Barcelona. Sí, professor, no es mogui. Ja m'estic cansat de tantes fotografies. El que vull és anar a comprar records. El naixement d'una nova reina. Però per què, digues? Per què no ve la Ginger al campionat del món? Estic molt decebuda, no m'ho puc creure. Fa molt de temps que esperava aquest altre combat amb la Ginger. I per què no va participar en els campionats del Japó? Què li va passar? Va ser per una ferida, potser? No. Llavors, digue'm per què va ser. Matsuda! Matsuda! La Ginger no hi participarà? Jo volia fer la revenja de l'últim campionat del món. Això és terrible. M'he entrenat sense parar per venir aquí. T'hi hauràs de resignar, Surushikawa. No es pot competir amb els que no venen. La Talashikawa també volia lluitar amb la Ginger. Hauria estat una lluita molt igualada. És una llàstima, oi? No, quan vaig saber que no havia anat al campionat del Japó vaig respirar. La veritat és que sempre perdo quan lluito amb la Ginger, però jo vull arribar a ser la número 1 del món. Aquest somni el tinc molt arrelat. Encara no ha desaparegut. Però què diu ara? Que la Ginger Inokuma no hi participarà? No pot ser. Jo he vingut per lluitar amb la Ginger, només per això. No hi ha dret. Però què diu? Volia ser la primera persona que guanyés la Ginger i ara s'ha tirat enrere. Com ha pogut? La Jodi, la Surushikawa, després la Lee de la Xina, també la González de Cuba. És increïble. Totes les campiones del món han vingut aquí per lluitar amb la Ginger. Però ella no ha vingut. No ha volgut venir. I no només això, sinó que a més és possible que deixi el judo. Tu no ho pots entendre. És que no te n'adones, Matsuda? El que està passant és terrible. Per culpa del judo, la meva família s'està trencant. Quan tenia 5 anys vaig fer fora el meu pare. Ell va dir que marxava de viatge per estudiar, però jo sé que se'n va anar per culpa meva. I quan va tornar va entrenar la Sayaka, llavors es va convertir en un enemic. Va venir per derrotar-me. És el meu pare. Tu no pots entendre el que sento, Matsuda. Què hi podria fer? Tokunaga! Ara explica'm com és que la cambra està així. T'he demanat que entressis al llit, els mobles i tot allò que he encarregat. On és tot, El transport ha trigat molt, però m'han dit que arribarà de seguida, senyoreta. Oh, i esclar. Ja m'ho esperava. Per això no volia venir al campionat del món. Torno a la vila ara mateix. Fes els preparatius, de pressa. Però... Escolta, Sayaka, es triga molt des de la Vila Olímpica fins a l'estadi. Si deixem l'hotel tindrem molts inconvenients. Em fa l'efecte que t'ho hauries de repensar. Aquí estem millor. No aniré al combat.
Ho saps prou bé, Shinosuke. L'únic al·licient que té el judo per mi és la Ginger i no Kuma. Fica-t'ho al cap. No m'interessa gens el campionat del món. Però, què dius, Sayaka? No permetré que et retiris. Participa en el combat, sisplau. De cap manera. Si hi participés, guanyaria el campionat mundial. I llavors què més em faries fer? T'entenc molt bé. Ja saps que el que tu desitges també és l'objectiu més important de l'entrenament per mi. Guanyar tornejos va després. T'entrenaré fins que lluitis amb la Ginger. M'has entès? Si guanyes ara, jo faré que lluitis amb ella. Tokunaga! De pressa! Vull que canviïs el llit i els mobles! Ara mateix! Sí, de seguida. Per cert, senyoreta, volen saber si té temps per la roda de premsa. L'estan esperant. Roda de premsa? Que dur que és ser una superestrella. Tokunaga! Em vull canviar de roba! Bé, senyoreta. Encara que sembli estrany, aquests dos fan una bona parella com a mestre i alumne. En Torajiro és molt misteriós. És un home que fa por. Però la Ginger no és aquí. Això sí que és terrible. I jo sóc a Espanya, aquest país apassionat, on hauríem pogut trobar la nostra gran passió. Ginger. Shinosuke, vols acompanyar-me a la roda de premsa? Anem. Sí, i tant. Bé, doncs ja podem marxar. Molt bé. Senyoreta Onami, el combat amb les campiones del món s'acosta. Què en pensa? Està decidida a guanyar alguna medalla? Medalla? Jo no vull cap d'aquestes coses rodones, daurades o platejades. Però què diu? Però si s'entossudeixen a donar-me'n una de qualsevol manera, només podria ser l'única que a mi em queda bé. La medalla d'or. Va, També no s'hi posa per poc. Ginger, per què no has vingut? Quin greu! Però per què, Ginger, per què? Jody Rockwell, primera guanyadora al Campionat del món de judo. És fabulós. Aquesta noia, la Jody, és fantàstica, oi que sí? Ei, Ginger, que m'escoltes? Ja l'has vist, aquest article? Què? Ah, sí, l'he vist. Però la teva panxa també és fantàstica. Sí, va bé per ara. Encara que si es tornés massa gran no em sentiria gens bé. Pensa que és fill meu i d'en Hanazono. Quina il·lusió, oi? Sí. D'això, escolta, Ginger. Sí? Ja sé que em faig pesada de tant preguntar-t'ho, però crec que t'aniria molt bé que parléssim. Vull dir, de per què no vas anar al campionat del Japó? Bé, però no et preocupis per això. Si no m'ho vols dir, no m'ho diguis. No, tampoc és que hagis de deixar el judo per sempre. És l'últim que faries, oi, Ginger? Escolta, vols menjar un pastís? Et ve de gust? Segur que un pastís t'animaria una mica. Què me'n dius? Perdona'm, Fujiko. No volia preocupar-te. Au, vinga, no diguis això, Ginger. Ai, s'ha mogut! És increïble, quina puntada de peu més forta. Segur que serà futbolista. A mi no m'importa el que sigui, però en Hanazono diu que li agradaria que fos nena. Quan sigui un bebè, li faré entrenament de judo. Vull que sigui tan fort com tu, Ginger, igual que tu. No ho facis. Què? Si fas això, potser qualsevol dia aquest nen farà fora en Hanazono. I llavors ell
Se n'anirà de viatge i la família es separarà. Però què dius? Encara penses en allò? No va ser culpa teva, no et martiritzis més. Oblida-te'n. I potser, per poder guanyar aquest nen, en Hanazono entrenarà un rival i tornarà. Oh. És per això que no ho has de fer, Fujiko. De debò? M'estàs dient que el teu pare és l'entrenador de la Sayaka Onami? L'Onami és fortíssima. Aviat començarà la semifinal de la categoria de menys de 48 quilos. S'ha acabat! Hi ha hagut un seguit molt ràpid de punts. Ja tenim una guanyadora. L'Onami del Japó ha aconseguit la victòria per ser finalista. Campionat Mundial de Judo. Aquí, al Palau Blaugrana de Barcelona, els espectadors bullen d'emoció. Ja ens hem familiaritzat amb les noies d'aquí. Acaba d'entrar una noia vestida de vermell. Sembla veritablement un torero. Que mà de llampat. Amb una habilitat magnífica, no deixa d'encisar els espectadors. És la finalista de la categoria femenina de menys de 48 quilos. La japonesa Sayaka Onami. Amics per sempre! L'Onami s'enfrontarà a la finalista del darrer campionat mundial a Iugoslàvia, que va lluitar amb la Ginger Inokuma. Després de polir els seus punts més febles i de fer un bon ús dels millors, ha aconseguit la victòria necessària per arribar a la final. És la Tsurushikowa. Ves amb compte, Sayaka. Al darrer campionat, la Ginger la va fer anar a terra al cap de 40 segons, però la Tsurushikowa s'ha esforçat molt i ha millorat considerablement la velocitat i la força. Shinosuke. Sí. Sisplau, no vull que em comparis mai més amb una noia covarda com aquella, que fuig davant l'enemic. Oh. Si la Ginger Inokuma va trigar només 40 segons, jo la faré anar a terra abans de 10 segons, ja ho veuràs. Sayaka! Tsurushikowa, ja que no pots lluitar amb la Ginger Inokuma, has de guanyar sense problemes. No et preocupis gens ni mica. Jo sempre lluito amb tota la meva força. No ho posis en dubte. Encara que l'adversari sigui només un peixet. Les dues lluitadores estan preparades. Per fi comença la final femenina del nivell de menys de 48 quilos. Oh, que n'és d'avorrit. I això és Espanya, el país de la passió? Però escolti, professor, no l'entenc. Com pot dir que no s'ho passa bé? Amb tots aquests records que ha comprat... Sense la Ginger, fins i tot el país de la passió no acaba de fer flama. Ei, Yutenji, podríem comprar alguna coseta per menjar, no et sembla? Però què vol comprar ara? Està a punt de començar el combat de l'Onami. Ens hauríem d'afanyar. Sembla que venen coses molt bones aquí. Què hi farem? Anem a veure què ens ofereix en Torajiro. Afanyem-nos. Saludeu-vos!
Comenceu! Ja ha començat el combat. En lloc de la invencible Ginger Inokuma, tenim la noia que ha desafiat el món, la Sayaka Onami. Si aconsegueix guanyar, podrà substituir la Ginger Inokuma. En realitat, aquests crits d'alegria els hauríem d'haver fet per la Ginger. Maleït siga. Per què no podria venir ara la Ginger enmig d'aquests crits joiosos? És vàlid! És vàlid! El terrible cop de l'Onami només començar és vàlid! És fantàstic! Bé per la Sayaka, sí! Quina força! Amb una adversària com la Tsurushikowa. Ho ha fet com si res. Aquesta força és autèntica. És increïble! Molt bé, Sayaka! Ho ha vist? Què fa, Tsurushikowa? Vigila! No et deixis guanyar! No ho aconseguirà! Ginger. Digues. Perdona que t'ho demani, però em podries fer 10 còpies d'aquests documents? Sí. Ara mateix m'has dit 10 còpies? Sí. Ginger, aquell assumpte d'ahir l'has pogut comprovar? Sí. Ja ho he fet. Ara et portaré la llista. No cal. Fes-ho quan et vagi bé. D'acord. Ei, Ginger, que pots venir un moment. Sí, ara mateix vinc. Ha pujat damunt l'esquena de la Tsurushikowa. Quina força! L'Onami fa un canvi en un instant. I ara la farà caure. Un nu! Però quina força que té la japonesa Onami. Després d'aconseguir un cop vàlid, acaba d'obtenir el punt 1. És fantàstic! Ho veu? Tsurushikowa, vinga, volta o perdràs per la velocitat de l'adversària. Rius, ja pots anar rient! Jo només tinc una adversària, la Ginger Inokuma! La Tsurushikowa l'ha agafat per darrere. L'Onami reacciona. Punt complet! S'ha acabat! La campiona és fortíssima, té una força aclaparadora. La reina del món ha ocupat el seu lloc. Sayaka Onami. És increïble! És fins i tot més increïble que la Ginger. Demà la Sayaka sortirà a totes les primeres planes dels diaris. No m'ho esperava. La Sayaka sembla una altra. Com ha millorat. En Torajiro és sorprenent. El que li han fet a la Tsurushikowa no era pas judo, en absolut. L'Onami ha millorat d'una manera extraordinària. Com pot ser que algú que tot just feia els primers passos hagi pogut arribar fins aquí? Sí, és molt bo. Ell és l'entrenador número 2 del món.
Però tothom sap que l'entrenador número 1 sóc jo. Què podria fer? Part i cura del bebè. Jo no sabia que l'entrenador de la Sayaka és el pare de la Ginger. Així doncs sembla inevitable. La Ginger haurà de deixar el judo de veritat. No hi ha res a fer. Ah! Ja ho he entès. No et belluguis més. Alguna cosa hi podrem fer. Però què? Com et puc ajudar?